I a continuació, com hem fet amb els grups de quart, procedirem a l'entrega d'orles. Selma Buridan. Joaquim Bustos. Mercè Buixó. Natàlia Caballero. Noelia Candón. Carol Carrillo. Carolina Cobano. Vicente Fontanals. Laura García. Alessandro Llenés. Óscar González. David González. Laia González. Jesús González. Paula Guerrero. Tania Leiva. Noelia Marquina. Denise Martín. Sofía Martín. Anabel Martínez. Andrea Martínez. Andrea Medina. Alba Muniesa. Uriol Oms. Alex Ortega. Ana Romero. Uriol Piqué. Sheila Ramos. Iñaki Sáez. Ana Sánchez. Laura Suárez. Y Dani Suñé. Yo siempre he sido la última hasta que llegué aquí y conocí a Dani.
Una coseta, els alumnes de la batucada de l'institut, sisplau, que vagin venint darrere de l'escenari per agafar els instruments i començar l'actuació quan acabi els parlaments sala dels alumnes de batxillerat. Moltes gràcies. Aneu venint, sisplau, darrere de l'escenari al gimnàs a agafar els instruments. ¿Cuál es mi cámara? ¿Esa? ¿Cuál es mi cámara? Cualquiera, tú miras siempre delante, alguna que te pillará bien. Entonces me la llevo todas. Yo quiero mi cámara. Aprofitant la benentesa, els alumnes de segon de batxillerat volen cantar a una companya. En un acte tan emotiu com el del dia d'avui, els alumnes de segon de batxillerat ens volen també adreçar unes paraules. Per això demanem que s'apropin la Paula Guerrero, l'Àlex Ortega i la Noelia Marquina. Se le ha caigut una ballarina, a una de les ballarines de l'Andrea. A la meva? L'Andrea Martínez? Lisa, l'Andrea. ¡Es mío! L'Andrea està aquí. Oye, esto aquí no nos pongamos en medio. ¿Eso qué es? ¿Que es una cámara que está grabando? Me imagino. Hola a tots i totes. Sembla mentida com passen els anys, però ja han passat 6 anys dintre d'aquest centre. L'institut ha estat un lloc... Sí, és difícil. L'institut ha estat un lloc on hem compartit grans moments junts. Espera. El sonido. Hola a tots i totes. Sembla mentida com passen els anys, però ja hem passat 6 anys dintre d'aquest centre. L'institut ha estat un lloc on hem compartit grans moments junts i on tots nosaltres hem acabat formant una segona família. I com totes les famílies hem compartit moments de tot tipus, dolents i bons, però sobretot bons. Aquest últim curs ha estat ple de dificultats, però hem fet molts esforços per superar-los i hem aconseguit arribar fins al final del trajecte i estem molt orgullosos del que hem aconseguit. Amb això tanquem una etapa i comencem una de nova il·lusionats i amb ganes d'emprendre el vol, encara que aquest cop ho fem sols. Comencem una nova vida on haurem de prendre decisions, que de vegades seran acertades i de vegades no, però al cap i a la fi serà l'experiència i aprenentatge per arribar a esdevenir la persona que cadascú de nosaltres sogniem i lluitem per ser.
Ara és el moment d'agrair a les nostres famílies, les de casa i les de la nostra segona casa, per la seva dedicació, paciència i constància. Aquí a l'institut, entre altres coses, ens han ensenyat a ser millors persones. Com sempre a la vida ens costa valorar les coses bones i no ens adonem de les coses que fan els altres per nosaltres, fins que això s'acaba.